La conquesta cristiana entre 1237 i 1238 de gran part del regne musulmà de València per Jaume I d'Aragó va suposar la concessió de les alqueries de Paterna i Manises a l'aragonès Artal de Lluna. En el cas de Manises, la seva posterior venda en 1304 a Pere Boïl acabaria sent origen d'una pròspera indústria artesanal ceràmica. Fruit d'aquella serien els excel·lents exemplars de ceràmica de reflex metàl·lic que en aquests moments es troben repartits pels més importants museus del món. Aquella pissa de Manises amb reflexos en tons daurats i ocasionalment amb decoració en blau es va imposar en tota Europa com la ceràmica de qualitat més demandada durant l'edat mitjana i en períodes posteriors al segle XX. Madrid és una de les ciutats on es concentra una gran quantitat de museus que alberguen peces de pissa fabricada a Manises. La col·lecció de ceràmica reunida en el Museu Sorolla és de gran importància perquè ens presenta un panorama de la ceràmica espanyola. El seu conjunt està format tant per peces de primer ordre com per altres de caràcter popular. No obstant això, de tota la col·lecció de ceràmica que va reunir el pintor, ressalten de manera destacada les procedents de Manises. El Museu Arqueològic Nacional conté la major col·lecció de peces d'origen arqueològic procedents de tot l'Estat. Allí es troben peces de Manises datades des del segle XIV fins ben entrada a l'edat moderna amb decoració en blau i en reflex metàl·lic. Aquestes formaven part de la vaixella de luxe de les cases reials europees, de famílies nobles, d'alts càrrecs eclesiàstics o de burgesos adinerats. Podem trobar diverses col·leccions en el Museu Nacional d'Arts Decoratives, totes elles lligades a articles que responen a una utilitat ornamental, entre els quals es troba la col·lecció de ceràmica d'origen nacional, destacant la presència de peces de Manises. Encara que són peces que no es troben en exposició al públic, formen part dels fons del museu. D'altra banda, en el Museu del Marquès de Cerralbo trobem diverses peces amb una qualitat excepcional, representativa dels tallers i fàbriques de Manises. L'Institut Valencià de Don Juan va ser creat en 1916 per don Guillermo II Mallescull, un dels primers investigadors sobre la història de la ceràmica de Manises, i la seva esposa, doña Adelaide Cruc i Guzmán. Aquesta institució posseeix una de les majors col·leccions de peces de reflex daurat, l'origen del qual van ser els tallers de Manises. Lamentablement, aquests fons no es troben en exposició accessible al públic, sent molt limitades les seues possibilitats de visita. En el Museu Lázaro Galdiano trobem més de 12.000 peces que va reunir aquest col·leccionista. Entre elles, hi ha peces de ceràmica decorativa, moltes de les quals van ser fabricades a Manises, així com peces amb l'escut d'armes de Felip III de Borgonya, de Joan II de Castella i amb la inicial d'Isabel la Catòlica. La quantitat de ceràmica que es troba en aquests museus de Madrid és una prova de la gran importància que al llarg dels segles va tindre la ceràmica fabricada a Manises.